és cert que el feminisme ens empodera, ens fa fortes, ens allibera, però també ens crea dubtes, ens trobem amb vulnerabilitats y creiem que la millor manera de viure-ho és juntes. Y ahora el feminismo primero es mucho más amplio, es mucho más, acoge a muchas personas, independientemente de las razas. Yo creo que en esto se está volviendo más respetuoso también. Denuncias relacionadas ya no con la violencia, sino con las conductas sexistas. Desde que existe la campaña y existe un protocolo específico en Tarragona, ha habido bastantes denuncias. He passat algun vídeo als alumnes i un noi m'ha dit que ell no era conscient de que nosaltres tinguéssim por per les nits. És una tonteria, però fins que no els hi obres els ulls i els hi mostres, no se n'adonen dels problemes que hi ha. Per tant, a través de l'educació, d'anar ensenyant, de fer debats, de veure articles documentals, és com es pot fer petits canvis. L'objectiu és dotar d'una perspectiva de gènere a tot el centre, en totes les activitats. Es tracta de, per exemple, revisar tot el que fa a l'ús del llenguatge, que acaba sent sexista, a conscienciar, a educar, no només a l'alumnat, perquè al professorat també li cal. Molt positivament, la veritat. L'any passat van sortir al carrer unes 8.000 persones, aquest any han sigut unes 10.000, per tant, superbé. Y el año pasado ya empezó a ser una cosa diferente, ¿no? Ya empezó a ser algo reivindicativo, algo, bueno, pues lo que debe ser el Día de la Mujer Trabajadora, ¿no?